Començam l'any litúrgic, temps d'advent, temps de preparació per els temps de Nadal. El poble que avançava les fosques ha vist una gran llum. És fort que se mos digui que vivim a les fosques. Tanmateix, el dia de Nadal, l'Església ens farà arribar aquestes paraules del profeta Isaïes. El poble que avançava les fosques ha vist una gran llum. Caminar a les fosques és perillós. És anar sense rumb, sense direcció, a mercè de no se sap prou bé de quins indicadors, sols, amb molts riscs davant. Amb la reflexió que se mos fa, en la mirada posada en un esdeveniment que ha capgirat del tot la història de la humanitat. El naixement de Jesús. Nosaltres som aquest poble que camina. Qui sap si encara les fosques. Som un poble, però, que ha vist acomplerta una promesa i viu d'una realitat irreversible. Déu amb nosaltres. Emmanuel, Jesús de Nazaret, a qui els cristians també ja hem acuït i acceptat com a llum. Amb el baptisme vam iniciar aquest camí, tot i comptant amb la temptació de preferir la fosca a la llum. Ara, al llarg de 4 setmanes, que és el temps d'Advent, som convidats a abandonar la fosca de la nit per deixar-nos omplir de la bellesa transparent de la llum del dia i contemplar aquest espectacle meravellós. En aquest itinerari, la paraula de Déu mos acompanya. Llegim-la amb atenció. Escolta'm-la amb afecte. Entre altres coses, aquest primer diumenge demana que el Senyor faci créixer fins a vessar l'amor que mos tenim els uns als altres i a tothom. A la vegada que pregam al Senyor dient-li que ara ja, mentre caminam per aquest món que passa, posam el nostre cor en els béns que perduren. Per arribar a valorar que els béns, i que brillin, cal detectar els racons foscos de la nostra vida personal que ens impedeixen en molt de moments avançar amb la confiança de veure-hi clar i bé. Hem de dir ben clarament que la llum és Jesús i que mos arriba per la trobada d'amistat amb ell, que és el que cada dia ens orienta. Si una cosa ha d'inquietar-nos santament, diu el Papa Francesc, i preocupar la nostra consciència, és que tants germans nostres visquin sense la força, sense la llum, sense el consol de l'amistat amb Jesús, sense una comunitat de fe que els contengui, sense un horitzó de sentit i de vida. Deixem-nos guiar, idò, per Jesús. Ell que, a més de dir «Jo som la llum del món», ens fa portadors d'aquesta llum i mos diu «Vosaltres sou la llum del món». Acceptem, idò, aquest encàrrec.